Anunci curt. En aquests moments estem elaborant un curtmetratge que estarà probablement acabat per juny. Farem un càsting en el que tots els alumnes i professors de l'Institut Montserrat Roig podreu participar. En el cas de que vulgueu participar, us direm el dia quan acabem el guió i ho preparem tot. Esteu atents perquè us posarem un anunci amb més informació sobre el càsting a l'Instagram, a cartells per tot l'Institut i sobretot en els nostres pròxims programes. Gràcies. Canal Roig, t'informaré de tot, no et tornis boig. Bon dia, bona tarda, bona nit. Ràdio Maniàtics. Nosaltres som els alumnes del projecte d'excel·lència humanístic. A Montserrat Mania estem con l'Àlex Pasqual de segon B. Hola Àlex, com estàs? Hola, estic bé. Ara et farem unes preguntes, val? Vale. Tu celebres les festes nadalenques? Sí, I com les va passar? les vaig passar bastant bé. Amb qui? Amb la família. I com has celebrat en la família? Pues, preparant tot els adorns de Nadal, comprant l'arbre, etc. Molt bé, Àlex. I els Reis Mags, tot va passar bé? Sí, Vas anar a la cabalgata dels Reis? clar. Oh, molt bé, Àlex. Què creus que és més important al Nadal? Crec que el més important del Nadal és passar-t'ho bé, estar amb la família i amb els éssers estimats. Excel·lent. I pues, com vas passar el cap d'any? Sí, va estar bastant bé. Em vaig poder acabar tot el raïm. Bon dia, Joana, com estàs? Moltes gràcies, estic molt bé. Ara et vaig a entrevistar. Tu celebres les festes nadalenques i com les vas passar? Sí, les he celebrat. Les he passat amb la meva família a casa meva. M'ho he passat molt bé. El Pare Noel et va portar cap regal? T'ha agradat? Em va regalar 3 llibres i unes entrades per anar al PortAventura. M'ho vaig passar molt bé. I els Reis Mags? Tu vas passar bé? Vas anar a cabalgata dels Reis? Vaig arribar tard i només vaig veure a Baltasar. Em va donar un cop al cap amb un carmel. Creus que és més important el Nadal? M'agrada molt veure la meva família, però també agraïsso els regals que em dona la meva àvia. Has anat algun dia a la pista de hiel a patinar? Ha estat divertit? No, encara no he anat. Com vas passar el cap d'any? El vaig passar a casa dels meus avis mirant la Pedroche. Fins molt aviat, Joana. Adeu! Al Montserrat Mania estem amb el Sergio La Sala Ventaja, alumne de primer B. Hola, Sergio. Hola, Axel. Com han anat les festes nadalenques? Les has celebrat? Sí, he celebrat les festes nadalenques amb la meva família. Com vas passar el cap d'any? He passat el cap d'any a la meva autocaravana de retorn a Sant Andreu. Estàvem a Saragossa i va ser una mica caos perquè, bueno, jo i el meu germà estàvem a la nostra habitació, que és únicament un llit i molt poc espai. Llavors, tu diries que han anat bé les vacances o que ha sigut massa caos? Bueno, han anat bé, o sigui, hi ha hagut moments de calma, però també hi ha hagut moments de caos. Molt bé. Què creus que és el més important al Nadal? Jo crec que el més important al Nadal, a part de la família, òbviament, és el menjar, no? Perquè si tu al Nadal, jo què sé, per el sopar de Nadal, no? Tu menges, vas al Burger King, no? Això és malament, perquè no és el mateix anar al Burger King que anar a casa de la teva àvia i menjar tot el menjar que hi ha allí. Sopa, llangostes, com que se's va l'essència. Tens molta raó, Sergio. Propòsits de l'any? Alguna proposta que tinguis? No, realment no, perquè els propòsits d'any que tinc per aquest 2023 serien com els del 2019. Bàsicament, adelanto els propòsits tots els anys. Perquè no els compleixes, no? Sí, exacte. Algun propòsit de l'any també per l'Institut? Alguna millora que vulguis fer? Sí, bueno, tinc professors se'l prenen com a una queixa, però no és una queixa. Vull dir, a vegades em robo com material que està una mica en les últimes. Per exemple, allà fora tenim una canasta de bàsquet. Moltes gràcies, Sergio. Ara tenim a la Laia Hernández, de tercer F. Com estàs, Laia? Molt bé, gràcies. I tu? Jo estic molt bé. Ara continuarem amb unes preguntes. Tu celebres les festes nadalenques i com les vas passar? Sí, la celebro i la vaig passar amb la meva família a casa. I com ho has celebrat? Vam fer un dinar a casa on va venir tota la família i tal. Vam menjar torrons i hem jugat també a jocs de taula. El Pare Noel et va portar cap regal? T'han agradat? Sí, em van portar un munt de coses i em van encantar.
I els Reis Mags, tu vas passar bé? Vas anar a la cavalcada de Reis? M'ho vaig passar genial i vaig anar a cavalgat amb els meus amics i m'agafava un munt de xutxes i totes aquestes coses i després vam anar a sopar. Què creus que és més important al Nadal? Passar temps amb la família, disfrutar el moment i totes aquestes coses. Vale, fins aquí. Moltes gràcies, Laia. Rècords curiosos. Rècord de resoldre un cub de Rubik. Mitjana de 5, 4 amb 86 segons. Timon Kolaczynski i Max Park. Rècord d'una resolució, 3 amb 47, Yu Chengdu. I ara l'acudit. Quin és el millor remei per un atur cardíac? Tapar-se els ulls. Per què? Perquè els ulls que no veuen, cor que no sent. ¿Por qué se acontenta l'escoba? Porque va riendo. Ara us recomanem pel·lícules nadalenques per a que les veieu en família. La primera és Klaus. És una pel·lícula d'un noi que és carter i el seu pare, que és empresari, vol que sigui una classe social més important. Per això li porta a una illa on la gent és molt estranya. El seu pare li posa una meta, que ha d'aconseguir de cartes enviades. Si ho aconsegueix, tornarà a casa seva. Si no, es quedarà allà per sempre. Avui fa 211 anys que l'exèrcit realista va guanyar la batalla del pont de Calderón. Batallaven per la independència de Mèxic.